ahir vàrem estar a Barcelona sentats amb el senyor Isidre Gavín reclamant el compromís de dos consellers, ja li vaig dir dos consellers, del conseller Rull i del conseller actual, el conseller Calvet, tant que aquesta tardor tinguem, i ja anem amb retard dels compromisos que havien fet aquests consellers, tinguem sobre la taula el tema de la variant de les preses. Ja l'he vist el dibuix d'ahir, ens el van ensenyar, tenen el dibuix, estem en Ramon Prat, en fi. Han canviat normes de l'ACA i ara també han d'ajustar no sé què. Estan, jo diria, en un estudi d'anar-ho ajustant. I sí, li reclamaré tantes vegades com faci falta que aquesta tardor hi ha d'haver-hi això sobre la taula, que han de tenir partida pressupostària per començar les obres i que el compromís de dos consellers i l'anterior director general o secretari general de Mobilitat era que el 2019 hi haguessin màquines per fer la variant d'Olot, i ho reclamaré tant com pugui. No sé si me'n sortiré, però per lo menys hauré apretat tant com pugui amb el tema de la variant d'Olot i els seus derivades.